Segons per què és que es vol donar amb això? Perquè evitar... No, per evitar que agafem, per exemple, paper de plata que contamina, que tarda molt en descomponer-se. Perquè aquí a Mallorca, a Menorca, a Eivissa i Formentera tenim aliments que se produeixen, que produïm nosaltres des d'aquí. Aquí a Balears produïm, tenim un productes bons, sants, molt freds i que a nivell de en comparació a altres productes d'altres llocs pues, estem inclús per davant. Per nosaltres és molt important sembrar aquesta llavor a dins d'aquestes edats, el lot de 6è, que són uns 11 anys, 12 anys, perquè després això ells ho trasladen als seus pares, perquè a vegades els pares, per comoditat, etc., pues, van tan aviat que no cerquen els productes nostres d'aquí de les Illes Balears. Enguany, per primera vegada, fèiem aquestes actuacions amb una col·laboració pública-privada amb Eroski. Eroski, quan l'any passat va veure aquesta campanya, se va interessar també per fer-ne, se va brindar a col·laborar i a fer unes aportacions amb un tàper que presenten, perquè els el lot també de durs berenar i que l'hagin d'en revoltir en paper val, en plàstics, pues, que ja ho duguin dins un tàper petitet, que les va molt bé per dur dins la motxilla, i pues, jo aprofit per donar-los les gràcies en aquesta cadena de supermercat. De tu consumeixes aliments d'aquí de les Illes Balears, sí. Quins coneixes? La sobrasada, sense mare, soli, les sopes mallorquines, el formatge. Avui mateix, pues, si puc, ficaré l'entrepà aquí. L'ensaïmada m'agrada molt, la consumeix perquè és bo per als pallossos d'aquí, de Mallorca. També l'oli d'oliva m'agrada també molt, és l'únic que utilitzo també pels pallossos. La sobrasada m'agrada també molt i l'utilitzo perquè uns amics tenen un camp i l'utilitzam molt. Gràcies.